Benvinguts de nou al MAC Express, el magazín d'actualitat cultural de la televisió i la vostra finestra a la cultura de la Garrotxa. Avui comencem fent comarca i us saludem des de Santa Pau perquè de seguida entrarem a la sala d'exposicions Can Vayreda. Allà hi veurem una exposició de treballs dels alumnes d'una escola de pintura d'Olot. Entrem a l'exposició que aquests dies ens mostra el treball que estan fent els alumnes de l'Escola de Pintura Atelier d'Olot, dirigida per l'artista i paisatgista Enric Rubió. Ell mateix ens ha explicat quina ha estat la feina dels seus alumnes durant el curs. Fa 7-8 anys que exposem aquí sovint els treballs dels alumnes i és diguéssim, com un petit projecte que fem a final de curs amb ells. Una manera de presentar els treballs, d'exposar-los en públic. Seria com una continuïtat dels cursets, no? Una continuïtat de cada curset. Molts d'ells és la primera vegada, però alguns ja no. Alguns ja fa uns quants anys que es posen aquí. I sí, hi ha gent que és més propensa a tenir un cert respecte, una mica de vergonya, i en canvi n'hi ha d'altres que no, que els encanta, els agrada, i és una manera d'expressar-se, de comunicar-se amb la gent, i els hi funciona bé, els hi funciona molt bé. Jo, perquè sóc paisatgista, llavors molts venen amb mi per el sentit que tinc jo d'ensenyar-los el que és el paisatge i el paisatgisme olotí. I sí, podeu veure que predominen els paisatges, però tot i que també hi ha retrats, hi ha una mica de figura humana, dibuix, tenim una mica de tot, vull dir que també seguint un procés una mica acadèmic, també els fem treballar a la natura morta, els fem treballar una mica tot el que és l'acadèmia, o sigui, els primers passes del dibuix, bodegons, en fi, una mica tot. Penso que hem acabat bé les perspectives que ens havíem marcat, i l'alumnat, jo penso que està content i satisfet. L'aprenentatge ha sigut bo, molts d'ells han fet una evolució molt bona i se'ls veu amb els treballs que han presentat. Projectes, en tenim un d'interessant per aquest proper estiu, que és les vacances artístiques, que són uns cursets de plein air, on ens venen artistes i alumnes de diferents indrets d'Espanya, inclús francesos i tal, i que els realitzarem a plena natura, ens anirem a indrets tan emblemàtics com és Santa Pau, com la Fageda, com la Vall de Bas, els portarem a visitar racons i els ensenyarem una mica el que és el paisatgisme, la manera de treballar que tenien l'antiga escola olotina i a disfrutar del planeirisme, que és això.